El currículum vitae és una de les eines més útils i importants a l'hora de cercar feina. És la teva presentació davant l'empresa. Has d'acompanyar-lo sempre d'una carta de presentació. Crear interès sobre la teva candidatura a la persona que la rebrà. Formació, experiència professional i actituds específiques relacionades amb el lloc de feina. Objectius i expectatives professionals. Adreça-la a la persona que té el poder de contractació. Ha d'incloure els teus nom, cognoms, adreça i telèfon de contacte. Ha d'anar datada i signada. Escriu les frases curtes i sense faltes d'ortografia. La carta ha de ser cordial, respectuosa i breu. Màxim una pàgina. No s'ha de repetir el que ja apareix en el currículum. Tan sols remarcar aquells aspectes que consideris més importants pel lloc al que aspires. Evita fer llàstima. No usis frases com després d'estar cercant feina durant mesos. Si no la demanen manuscrita, escriu-la amb ordinador. I no entreguis mai una fotocòpia. Si envies la candidatura per correu electrònic, la carta ha de ser el missatge, no un document adjunt. És la síntesi redactada i ordenada de les dades personals, acadèmiques i professionals que acompanya la carta de presentació. S'ha de modificar per a cada candidatura i adaptar-se a cada oferta laboral. Has de tenir tants currículums com ofertes laborals sol·licitades. Tria el model i format de currículum que més s'adapti al teu perfil professional i al lloc de feina al que vols accedir. Que sigui atractiu a la vista. Clar, ordenat i breu. Màxim 2 fulls. Utilitza fols blancs de bona qualitat en format d'A4 i per una cara. Redacta'l en l'idioma que més es valorarà pel lloc de feina. No expliquis els motius d'acabament de feines anteriors. Si estàs en situació d'atur, no ho especifiquis. Si no ho demanen, no hi adjuntis documentació acreditativa. Ja la presentaràs quan et telefonin per a l'entrevista. El currículum ha d'estar escrit a ordinador, a no ser que el demanin manuscrit. No entreguis mai una fotocòpia. Si envies la candidatura per correu electrònic, el currículum ha de ser un document adjunt. No dins el missatge. Ara tens clars els teus objectius professionals. Ja has elaborat el currículum i la carta. És el moment de posar en pràctica les diferents tècniques de recerca de feina. Apunta't a bosses de treball, tant presencials com virtuals. Consulta premsa. Fer recerques per internet. Realitza autocandidatures. Comunica-ho als contactes personals.